Bé, ara arriba el moment de la inauguració protocolària i deixo el micro a Dani Altimires, vicepresident d'Eurecat. Molt bon dia, autoritats, senyora Gina Tost, secretària de Polítiques Digitals de la Generalitat de Catalunya, el senyor Mariano Yagüez, director de l'Oficina de Transformació Digital de l'Ajuntament de Barcelona. Senyores i senyors, sigueu tots molt benvinguts. Com a vicepresident d'Eurecat és per mi un gran plaer inaugurar aquesta 9a edició. Arribar a aquesta xifra vol dir la consolidació d'aquest esdeveniment com a un fruit consolidat del que seria la innovació de referència tecnològica a les empreses catalanes, les de caràcter tecnològic, per descomptat, però també a lo que és aquelles empreses amb una necessitat d'adaptar la innovació digital. Aquí penso molt especialment en les empreses industrials, per a les startups cada vegada més presents en el nostre territori, al món acadèmic i en general a tot el que és aquest ric ecosistema. En el seu inici, aquest esdeveniment s'anomenava Big Data Barcelona Center. Això va ser l'any 2015, quan les dades massives van irrompre amb força amb el que seria aquest escenari tecnològic i dels negocis. Un any més tard, la intel·ligència artificial en va prendre el relleu i justament aquesta vinculació que tenen les dades massives amb el que és la intel·ligència artificial va comportar l'adaptació del nom que té actualment aquest congrés. Vistes les circumstàncies actuals d'aquests darrers mesos, on hem vist les sessions d'aquest matí i la keynote speaker, la senyora Imma Martínez, aquests darrers mesos estan marcats molt presentment per el que seria la intel·ligència artificial generativa. Potser haurem de parlar o pensar de cara a la propera edició, la número 10, que sempre està marcada com una efemèride, doncs potser d'actualitzar aquest nom i dir-li un ginell en Big Data Congress. És una llicència que em permeto, però senzillament per recollir tot el que seria aquesta adaptació d'aquest congrés cap a les necessitats tecnològiques. Aquest congrés ha estat marca d'Eurecat des dels seus orígens, ha experimentat un impuls a partir de l'any 2020, quan amb la posada en marxa del CIDAI i l'estratègia Catalonia AI ha passat a ser un esdeveniment de caire corporatiu a una trobada de país, m'atreviria a dir. La petjada d'Eurecat hi segueix sent present i és per aquest motiu que realment agrair públicament tota la implicació de l'equip humà del centre que hi treballa. Però l'embolcall del CIDAI és ben palès quan mirem els col·laboradors que contribueixen a fer-lo créixer i també els patrocinadors als qui donem un càlid agraïment. La irrupció de la intel·ligència artificial generativa produïda en els darrers mesos és un ric exemple d'adaptació i d'adopció massiva en un espai de temps molt breu d'innovació tecnològica. El ChatGPT, com ja hem sentit en més d'una ocasió, ha estat una de les eines que realment gairebé tots vosaltres haureu fet servir. Però aquí, si em permeteu la llicència, jo no n'he set usuari. Llavors aquí estem tots també per realment intentar aprendre. Des d'un punt de vista empresarial, la intel·ligència artificial generativa es pot veure com una gran eina de suport a la innovació, a la productivitat, i especialment en àmbits professionals en el que el coneixement i la seva gestió en són claus. Com us podeu imaginar, la intel·ligència artificial generativa ocupa enguany un espai destacat al Congrés. Com a mostra ho heu vist amb les sessions d'aquest matí i també ara, com us deia, amb l'exposició de la senyora Imma Martínez. Però aquí m'agradaria fer un comentari, sempre constructiu. Des d'Eurecat, per exemple, hem aconseguit treballar per fer que els drons, que semblava preocupar-li tant a la senyora Martínez, puguin arribar a ser autònoms. Llavors, seguim incorporant, gràcies a aquesta intel·ligència artificial, la forma de fer innovació tecnològica. Els aspectes ètics i l'ús adequat de la intel·ligència artificial en general ens preocupen i per aquesta raó en el Congrés hi haurà una sessió focalitzada en ella. En paral·lel, hem vist com la societat també prenia acció davant de la revolució de la intel·ligència artificial que estem vivint, reclamant cert control dels desenvolupaments tecnològics per tal de conservar uns principis ètics i humanístics en el seu desplegament. A Catalunya es va posar en marxa el Civic EA, una associació en la que a títol individual les persones que en formen part
aposten pel capteniment en el desenvolupament tecnològic. Aquestes són les línies que des d'Eurecat manté en diferents projectes basats en intel·ligència artificial que desenvolupa, al mateix temps que dona suport a les distintes iniciatives que advoquen per un ús ètic de la intel·ligència artificial, de manera que les capacitats d'aquesta tecnologia sempre vagin a favor de les persones i es mantinguin sota el seu control en tot moment. L'any passat van donar la benvinguda a la posta en marxa del DIH4CAT, el hub digital de Catalunya, del qual el CIDAI n'és node d'intel·ligència artificial i de visió per computador. Després d'un any podem dir amb satisfacció que gràcies a aquests instruments, el DIH4CAT i el CIDAI, moltes empreses catalanes, especialment les pimes, han pogut iniciar projectes de definició de fulls de ruta tecnològics, d'implementació de proves de concepte i amb el suport dels centres tecnològics del CIDAI. Desitgem que aquesta línia de col·laboració continuï i esdevingui un factor de millora per a les nostres empreses. Vull agrair la tasca de tots els socis promotors del CIDAI, agrair també a tots els ponents que intervindran aquests 2 dies de congrés i reiterar el reconeixement als patrocinadors del congrés que esmento tot seguit: Generalitat de Catalunya, CaixaBank, Huawei, Entity Data, SAP, SoftTank, M47 Labs i Tokiota. Finalment, desitjar a tots els que us trobeu presents en aquest auditori i en la sala anexa que hem tingut que habilitar, donada la gran afluència que s'ha registrat, un molt important i profitós AI and Big Data Congress. Moltes gràcies. Per donar continuïtat a aquesta sessió institucional, m'agradaria convidar el senyor Mariano Yáguez, sisplau. Bé, bon dia. Sortir després de la IMA és un gran regal que ens feu els que sortim després, perquè, evidentment, el primer objectiu és que no sortiu tots fora de l'auditori quan comenci a parlar. Però m'han donat 5 minuts, amb la qual cosa faré un model molt semblant a un elevator speech. 5 minuts, 5 missatges, amb la qual cosa tranquils que només són 5 missatges. El primer missatge és gràcies a l'organització per convidar-nos i per poder organitzar aquest congrés. Jo crec que és sempre el que toca dir al principi, molt agraïts i enhorabona. El segon missatge és explicar-vos una miqueta quina és l'estratègia de l'Ajuntament de Barcelona en aquest cas, perquè em toca explicar-ho des de l'Ajuntament de Barcelona, que sigui en aquest mandat un dels objectius que ens hem marcat és potenciar encara més que sigui una organització data-driven. I us explico dos dels problemes o dos dels eixos que jo crec que han sortit d'aquí i que constantment sortiran. Primer, fa gairebé 8 anys es va crear l'Oficina Municipal de Dades amb l'objectiu que era trencar una miqueta els silos que tenim, trencar definitivament els silos que tenim a l'Ajuntament en quant a informació. Sabeu que al final cada àrea treballa en informació, això s'ha de trencar, s'ha de compartir dades i un dels objectius que tenim és aquesta transversalitat de les dades. El segon objectiu és que les nostres dades no són nostres, són de tots vosaltres si sou ciutadans de Barcelona. És a dir, són dels ciutadans que viuen i que estan amb nosaltres a Barcelona. I un dels objectius que també tenim, i per això vam crear l'estratègia Barcelona Open Data, és compartir aquestes dades amb vosaltres, amb tots els que vulguin treballar amb aquestes dades. Amb la qual cosa, jo crec que molt alineat del que s'ha dit aquí és transversalitat de les dades, trencar els silos, compartir les dades, que les dades siguin bones i obrir aquestes dades perquè les puguem compartir amb tots. El tercer missatge és l'experiència que hem tingut quan hem intentat desenvolupar algun projecte d'IA o de Big Data. Al principi era més de Big Data, ara estem fent alguns intents d'IA, però l'experiència que hem tingut és que al final s'ha de tenir una visió holística, que és una miqueta el que la Imma ha comentat. És a dir, al final tots hem fet pilots, tots hem fet proves, tots estem fent algun projecte, però al final s'ha de tenir una visió holística. És a dir, és molt difícil, o el que més ens costa, no és elaborar models predictius de què passarà quan hi hagi un problema de trànsit al carrer Aragó per veure quines capacitats tenim de reacció, sinó traslladar això als processos de decisió que tenim internament a l'Ajuntament. És a dir, tenim models predictius, el problema és que aquests models predictius han d'anar alineats amb un model organitzatiu, amb un model de canvi cultural de la gent, ja ho hem parlat de talent, és a dir, un model de com prenem les decisions no basat en la història, en models descriptius, que és el que sabem fer molt bé, sinó en models descriptius. I aquest és el tercer repte, és el tercer missatge. Jo crec que aquí és on hem de treballar més. La tecnologia està disponible, el coneixement
més o menys està disponible i el que hem de fer és traslladar tot això a les decisions que ens prenen cada dia. El quart missatge, jo crec que ja també s'ha comentat, és la nostra preocupació per a l'ús ètic de les dades, per una banda, perquè les dades no són nostres, i també per com desenvolupem aquests algoritmes predictius, prescriptius, perquè ens preocupa molt els biaixos que es poden derivar. Llavors, això ens va fer que el mandat anterior es generés un protocol d'ús ètic de les dades i d'ús ètic dels algoritmes que es generen. Tenim un protocol molt estricte amb el qual n'hi ha un comitè d'experts extern que ens ajuda a identificar si els algoritmes que estem fent servir no tenen biaixos o, com a mínim, a intentar reduir els riscos d'aquests biaixos. I el cinquè missatge és que jo crec que tenim una oportunitat, i acabo, jo crec que tenim una oportunitat millorable. Estem en un entorn, Barcelona, Catalunya, que després la secretària suposo que ens ho explicarà més, en el qual n'hi ha molt talent. És a dir, jo, a més d'estar a l'Ajuntament, també soc professor de la Universitat de Barcelona, dono classes en un màster que és Fonament de Ciències de Dades i és espectacular perquè el 80% dels estudiants d'aquest màster són estrangers, són gent que ve de fora aquí perquè tenim un nivell educatiu espectacular i tenim un nivell d'empreses tan multinacionals com el teixit local que és espectacular. Jo crec que és una oportunitat que no podem desaprofitar i us animo a aprofitar-la. I com us dèiem, ara he estat amb 5 missatges i he fet els 5 missatges. Moltes gràcies per convidar-me i espero que sigui molt interessant també tot el congrés. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies al senyor Mariano Yagüez per compartir-nos en primera persona com l'Ajuntament de Barcelona està duent a terme aquesta transformació digital. Sense més, m'agradaria també presentar a la senyora Gina Tost, secretària de Polítiques Digitals de la Generalitat de Catalunya. Si us plau. Bon dia a tothom. Abans de res, saludar a Daniel Altimires, vicepresident d'Eurecat, Mariano Yagüez, director de l'Oficina de Transformació Digital de l'Ajuntament de Barcelona, el director d'Eurecat, el senyor Joan Mas, i els membres del CIDAI, també a les meves companyes de la Generalitat de Catalunya i a tots els representants de l'ecosistema d'intel·ligència artificial que esteu presents a la sala i els assistents. És veritat, després de sortir de l'Emma Martínez i d'aquest programa que tenim avui, és molt difícil fer una benvinguda institucional que sigui atractiva, però intentaré ser breu. Abans de res, benvinguts en aquesta 9a edició del Congrés de Big Data i Intel·ligència Artificial. Com han dit els meus companys, és veritat, al principi només era de Big Data, de les grans dades massives, però a partir del 2019 se li va incorporar aquest cognom d'intel·ligència artificial a través de la firma o l'acord que tenim de govern d'estratègia d'intel·ligència artificial. Perquè sí, les nostres previsions eren optimistes, però realment hem superat totes les expectatives. Només dir-vos que sou uns privilegiats per estar aquí. Fa un mes que vam tancar l'assistència, la venda d'entrades. Però, a més, aquesta estratègia està centrada en les persones. És multisectorial, és transversal, però m'agradaria donar aquesta idea de força de les persones, per poder iniciar les diferents potes d'aquesta estratègia. Si us les pregunteu, la pota que hem anat anomenant totes les autoritats que hem anat passant, el CIDAI, que està coordinat per Eurecat, per promoure l'adopció de la intel·ligència artificial en empreses i administracions a través de les col·laboracions público-privades en projectes i proves de concepte que realment aterrin i arrelin al país, en l'elaboració també de llibres blancs, oferint classes magistrals, tallers, eines i també en l'organització d'aquest congrés. També tenim l'Observatori d'Ètica en Intel·ligència Artificial de Catalunya, l'OIAC, que es fa conjuntament amb la Universitat de Girona, per analitzar les conseqüències ètiques i legals, però també els riscos i les oportunitats de la implementació de la IA a la nostra vida diària. Parlàvem moltes vegades dels biaixos, de les bretxes. Doncs aquí us recomano moltíssim entrar a la pàgina web per descarregar-vos els diferents materials, per explicar moltes vegades d'una manera molt didàctica l'impacte, per exemple, del xat GPT a la nostra vida diària, més enllà de que divertit que ens contesta.
També la comunitat d'intel·ligència artificial dins la Digital Catalonia Alliance, la DCA, que està coordinada per la Fundació IDOSCAT, en la qual us animo ferventment a que us uniu, perquè els reptes de totes les empreses i institucions presents a la DCA són compartides, els reptes, els marcs legals, la cerca de talent, tot això ho teniu en comú i a més es parlen amb les diferents línies de la DCA. Per exemple, que interessant el que deia la Imma dels nanosatèl·lits, dels satèl·lits aplicant intel·ligència artificial. Doncs tenim un vertical d'intel·ligència artificial, tenim un vertical de blockchain, tenim un vertical de drons i de ciberseguretat. I que bé si aquestes tecnologies, a més, poden parlar entre elles. Fem eines molt més coordinades. I també l'Aliança per la Recerca en Intel·ligència Artificial, l'AIRA, coordinada pel CBC, per promoure la recerca científica, la gestió del talent i l'acceleració del desenvolupament de solucions basades en intel·ligència artificial a Catalunya. Com veieu, des del Govern de la Generalitat de Catalunya apostem per la intel·ligència artificial, tenim projectes com la transformació de l'administració, el projecte Ciutadania, el projecte Aina, que de fet us animo a conèixer-la aquí fora, i també per aquest congrés, que ja hem dit, s'ha consolidat i és una eina fantàstica per posar-nos tots les cares i també per compartir coneixement. A més, l'estratègia d'intel·ligència artificial de la Generalitat de Catalunya és pionera i un dels projectes cabdals a Europa, que ha inspirat altres estratègies d'intel·ligència artificial d'altres territoris, tant de l'estat espanyol com d'altres regions europees. Però, sobretot, vull destacar que Catalonia AI, que és el nom de l'estratègia, no és una estratègia de govern. És una estratègia que, tot i que la liderem des del govern, és de tots, de tot l'ecosistema. És una eina a la vostra disposició per seguir reforçant aquest ecosistema existent, seguir potenciant l'adopció d'una tecnologia clau per al nostre desenvolupament com a país i també perquè cadascú de vosaltres, quan tingueu un repte, estem segurs que nosaltres podem oferir una solució. Només fa falta que pregunteu i que mireu. Només queda donar-vos les gràcies a tots perquè aprofiteu aquest congrés per compartir, per aprendre i per aquestes iniciatives que aneu fent tots plegat, les seguim impulsant i fem de la tecnologia de Catalunya una eina transversal per tot el món. Moltes gràcies.